Hola a tothom. Primer de tot, voldria agrair als nostres fantàstics socis de Catalunya en nom de tot l'equip i sempre dic que som un bon equip, l'equip del Second Chance, de la segona oportunitat. També som un equip amb sort, perquè tenim a Dolors, Xavi i a tot l'equip català. I tenim molta sort de treballar amb els fantàstics coordinadors del projecte. El nostre projecte va acabar fa 3 anys aquí a Barcelona, va començar aquí fa 3 anys a Barcelona i en 3 anys hem tingut un gran èxit. Gràcies al projecte, penso, la nostra feina serà un èxit vertader. En primer lloc, bé, jo vinc de Turquia, treballo en un centre d'educació pública, em dic Fatih Demirci, i sóc el director del centre i en nom del nostre equip volem parlar-vos aquí de Gebze, que té una història des del segle XII abans de Crist. És el segon districte més gran de la regió de Màrmara i crec que la major part de vosaltres coneixereu Estambul, la Turquia. Gebze està al costat d'Estambul i és una gran ciutat industrialitzada, perquè hi ha moltes fàbriques, tenim molta immigració d'altres ciutats de Turquia i ara la població és de prop de 300.000 persones. Aquí veieu algunes fotografies de Gebze, aquestes són les més boniques, aquí vora el mar. I voldria parlar una miqueta sobre el sistema d'educació turc. Tenim l'educació formal i l'educació en massa. L'educació formal és la de preescolar, elemental, secundària i superior. I l'altra part, aquesta educació per la gent que no van a les escoles normals. Bé, no necessito. Sí, vull parlar sobre aquesta educació per les masses, que conté tots els serveis d'educació excepte l'educació formal, aquesta educació global. Qui se'n pot beneficiar? Els estudiants que van a les institucions d'educació formal i també es poden beneficiar dels nostres cursos. Les persones que han finalitzat l'educació formal, les persones que mai han dut a terme l'educació formal i tothom al final pot beneficiar-se d'aquests cursos d'educació global o en massa. Hi ha diferents tipus d'institucions d'educació global, aquests centres d'educació pública. Jo treballo en un centre d'educació pública, les escoles de arts per les noies, centres d'educació tècnica per adults, centres de formació professional, centres de formació d'aprenentatge, cursos especials, l'educació secundària oberta, l'educació a distància i també el batxillerat a distància. En els centres d'educació pública de Gebze tenim 3 cursos principals. El primer és el de lectoescriptura, el segon són els cursos de formació professional i el tercer els cursos culturals i socials. Aquesta és la nostra escola. El logo vol dir a tot arreu, per tothom, sempre, significa educació a tot arreu, a qualsevol lloc i per tothom. L'educació pública. El nostre edifici és petitet, no és gaire gran, heu vist alguna imatge, però fem servir totes les escoles de Gebze, tots els centres de conferències, ho fem servir tot per donar cursos, no només en el nostre edifici, sinó també qualsevol lloc. Qui necessiti educació pot venir, fer una sol·licitud i nosaltres organitzarem un curs on sigui. És a dir, que el nostre edifici no és que sigui molt important.
també el nostre personal, doncs no tenim gaire gent, tenim 4 administradors, 4 professors i 3 funcionaris. Tenim 100 cursos a tot GEBSE ara mateix, en funcionament, i el nostre edifici es va construir el 1989. Abans estàvem en un altre edifici, que es va construir el 1977. L'àrea de servei per organitzar, són d'organitzar cursos de lectoescriptura i d'organitzar cursos d'educació per les masses en cooperació amb institucions públiques i organitzacions, municipis, fundacions, associacions i cambres per organitzar seminaris, reunions, clubs, etc. Simposis. També organitzar operacions de educació secundària oberta. Tenim més de 3.000 estudiants en l'educació oberta i cada any venen a la nostra escola per apuntar-se per aquell any. Tenim aquestes operacions de batxillerat també d'uns 4.000 estudiants que venen a apuntar-se cada any a la nostra escola. Per poder fer els exàmens cada any, hi ha 3 exàmens i si volen fer els exàmens han de venir a nosaltres, pagar i fer els exàmens i certificar-se. Tenim una gran varietat de cursos, més de 100, com cursos de TICs, per exemple, aquí he posat alguns, llengües estrangeres, artesania, esports, educació familiar, cuina, caça, música, instruments musicals, confecció, perruqueria, dansa, tot això i més. I aquestes són les xifres de cursos. Actuals no, actuals no. Des de febrer fins al febrer. Aquí veieu el número de cursos, que és de gairebé 700. I en aquests mesos, bé, abans de venir vaig comprovar les xifres i ara estem en 751 cursos. I ja un cop vaig arribar aquí, els meus companys em van dir que van iniciar 7 cursos més. Així que ara són gairebé 760. I les nostres persones formades arriben a un total de gairebé 15.000. I hem de signar tots els certificats, el meu director i jo. És molta feina signar tots aquests certificats. I d'altra banda, què fem quan ensenyem, quan eduquem a les presons? A Turquia les presons estan sota el control del Ministeri de Justícia i com a mínim hi ha un professor formal a cada presó. Les obligacions del professor són doncs, formar part de certs comitès, organitzar correspondència oficial, portar un control dels exàmens dels estudiants i també fan o tenen alguns estudiants d'educació oberta i han de portar el control dels seus exàmens. Alguns estudiants fan sol·licituds amb nosaltres, nosaltres fem la paperassa i llavors ells fan els exàmens a la presó. I també hem de garantir la cooperació entre la presó i nosaltres, és la nostra institució, el Centre d'Educació Pública de GEBSE. El professor formal a la presó és responsable de determinar les necessitats educatives dels reclusos. Els reclusos fan sol·licituds als professors i llavors, en funció de les seves necessitats educatives, aquests fan les sol·licituds a nosaltres, al Centre d'Educació Pública. Com a mínim 12 persones fan sol·licituds per als cursos oberts, però a les presons no necessitem tenir aquest mínim de 12 estudiants. Podem fer cursos per un estudiant, però evidentment volem obrir cursos per més d'una persona. Però normalment tenim una limitació de 12 persones. És a dir, normalment tenim un mínim de 12 estudiants per curs, però a les presons no cal aquest mínim de 12 estudiants. Ho podem fer en funció de les necessitats educatives. Després de que facin la sol·licitud, tenim tot un procés
per trobar professors adients per als cursos, per pagar el salari dels professors durant els cursos. Això són part de les nostres funcions, tenir la confirmació del curs per part del Ministeri d'Educació i també supervisar el projecte durant el curs. Supervisem el procés, anem a veure els professors, veure els estudiants, veure si tot funciona bé o no. I després del curs certifiquem l'èxit d'aquesta formació després del curs. I això ho fem amb el Ministeri d'Educació i el certificat és vàlid per tota la República de Turquia. I ara voldria parlar d'alguns resultats del nostre projecte. Abans d'aquest projecte teníem 7 tipus de classes diferents: cuina, tics, encaix, lectoescriptura, perruqueria, teatre i activitats per nens de 3 a 6 anys en aquella presó del 2013 al 2014. Després del projecte va augmentar la veritat, 10 tipus de classes diferents, vam intentar obrir nous cursos a la presó i aquest any, fins ara, hem obert 10 cursos més i tenim un període de uns mesos en què volem obrir nous cursos. Els números de cursos són importants també per nosaltres. Abans del projecte eren 11. L'any passat vam fer 17 cursos a la presó de Kerse i aquest any, fins al moment, ja en portem 17, que és la xifra de l'any passat. Com he comentat abans, tenim temps per fer nous cursos encara aquest any a les presons, a la presó. I l'altre aspecte és la durada dels cursos. Normalment els iniciem al setembre i al juny els tanquem a les escoles normals, però a la presó volem donar educació els 12 mesos de l'any. Així doncs, abans del projecte només hi havia 2 cursos durant l'estiu i acabaven als inicis de juliol. L'any passat ja va ser el mateix, hi havia 2 cursos que acabaven al juliol i ara tenim 4 cursos a l'estiu i arribaran fins al final d'agost. A final d'agost acabarem aquest any escolar i començarem nous cursos. I vam arribar a un acord amb el Ministeri de Justícia. Farem cursos no només per als reclusos al centre penitenciari, sinó també per als que estan en probation, en llibertat condicional. I hem fet un acord per donar-los, per fer-los alguns cursos. I finalment m'agradaria parlar d'algunes propostes. Bé, crec que ja les has mencionat una mica. Hem seleccionat 3 propostes. Una és organitzar espais per aprendre llengua. Aquest any hem fet 5 cursos i veiem aquí que n'hi ha 11 que ja tenen el certificat i que hi ha cursos que encara estan duent-se a terme. També volem organitzar seminaris, masterclasses, per compartir experiències entre els professionals que estan relacionats amb l'educació a la presó. És important perquè aquí teniu a professors normals que donen classe a la presó. En la nostra zona no pot ser així. Hem de trobar professors que no treballen al sistema educatiu regular i necessitem gent que tingui experiència amb els reclusos. Al principi d'any fem un seminari per tots els professors i a final d'any i a meitat d'any volem fer aquests seminaris també. I finalment, organitzar activitats per poder crear una connexió entre els reclusos i el món laboral per augmentar les seves oportunitats d'empleabilitat. Vam iniciar 2 cursos amb aquest propòsit i 28 estudiants ja tenen certificats. Un és sobre la família, l'altre és de la comunicació a la feina i a la vida social. Eren 2 tipus de cursos que ja han finalitzat. I fins al final d'aquest curs volem obrir-ne 2 més d'aquesta mena. I les conclusions finals: la missió de la nostra institució és l'educació per tothom, a tot arreu i en qualsevol moment. Les presons són el nostre camp d'interès natural
treballem amb els reclusos i gràcies al nostre projecte hem augmentat el número de cursos i d'estudiants a la presó. I també pensem que hem de parar atenció a les nostres activitats. Hem començat a treballar també amb els reclusos que estan en llibertat condicional, no només amb els que estan a dins. Aquest any hem començat a treballar amb els que estan fora i volem adaptar-los a la vida social. En el futur volem donar molt més oportunitats als reclusos perquè puguin desenvolupar-se i preparar-se per la seva vida un cop rebin la seva llibertat. No vull allargar-me. Moltes gràcies per escoltar-me.